Set persones han perdut la vida en un greu accident entre dos turismes a la N2 al terme de Pont de Molins, passat al trencant de Sant Climent Sescebes. Cinc joves francesos d'entre 19 i 22 anys que anaven direcció Figueres amb excés de velocitat han topat amb tres homes que anaven cap al Portús a treballar. L'alcaldessa de Figueres, Marta Felip, confirma que dues de les víctimes són de la ciutat, una de nacionalitat marroquina i l'altra colombiana. També hi ha un ferit greu ingressat a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Xoc frontal entre dos cotxes i amb molts ocupants a cada cotxe, cinc ocupants en un cotxe, de nacionalitat francesa, tots, i l'altre, tres veïns de Figueres, que un d'ells, el conductor, està ferit molt greu i els altres dos, malauradament, han mort. Ens anaven a treballar a la zona dels límits al Portús, a la Jonquera. Sis de les set víctimes viatjaven sense el cinturó de seguretat. Al cotxe dels joves francesos s'ha trobat una important quantitat de diners en metàl·lic i s'ha obert una investigació. Aquest punt de la N2 és conegut com la corba de la mort. Sí, és la corba de la mort, ja denominada fa moltíssims anys i no és el primer accident. Són molts accidents aquí que hem tingut, aquest quizá de los més greus. No? És la porta d'entrada i sortida a Europa. No podem tenir una carretera de dos sentits. Ja estem reivindicant, des de quan estem reivindicant, què esperem més? Bé, doncs és evident que per l'alta sinistralitat d'aquest punt, una Nacional 2 amb dos carrils, amb un únic carril a cada sentit de la circulació, doncs passa que quan hi ha avançaments d'aquest tipus els xocs són tremendos, com ha estat en aquest cas, i amb una alta sinistralitat. Per tant, una vegada més es confirma l'emergència del desdoblament d'aquesta Nacional 2. L'accident s'ha produït entre les 6 i les 7 del matí. La carretera ha estat tallada una bona estona creant retencions.